Bé, en primer lloc, una felicitació als clars guanyadors d'aquestes eleccions, Esquerra Republicana, i bé, nosaltres només agrair a totes les persones que han posat la confiança en nosaltres, en el nostre projecte, estem molt contents de la feina feta, i ara ens queden 4 anys per a demostrar que volem seguir fent coses bones per la nostra ciutat, per tot el nostre municipi, i res, doncs, que en els 2 regidors de Junts treballarem i estarem sempre al costat de Roquetes i de la Ravaleta.